objectius que s'ha marcat el MASM ha estat fer del museu un espai accessible on tothom hi tingui cabuda independentment de les seves capacitats. Per això s'han dut a terme diverses accions en matèria d'accessibilitat universal en col·laboració amb el Consell de Mallorca. Entre les accions dutes a terme destaquen l'eliminació total de les barreres arquitectòniques, la creació de reproduccions tàctils i guies en braille i macrocaràcters o l'elaboració d'una guia de lectura fàcil en col·laboració amb els guies. A més, tots els textos presents al museu s'han elaborat tenint en compte la comprensió i l'aprenentatge de tot tipus de públic. Tot i això, som conscients de que només hem començat un camí del que queda molt per recórrer.